Diuen que això va passar fa molt i molt de temps, quan els ocells encara tenien dents. Es veu que a la catedral de Girona hi havia degoters, i els dies que plovia la gent havia d'anar a missa amb el paraigua i les botes d'aigua. Fins i tot el capellà havia de dir la missa sota el paraigua perquè no se li mullessin els papers. Tips de tanta aigua i d'agafar un refredat darrere l'altre, els gironins i gironines se'n van anar a trobar el bisbe, que és el capellà que mana més de tots. «Senyor bisbe», deia una dona, «això no pot continuar així! Hem de buscar una solució», afegia un altre ben constipat. «I ha de ser ben aviat, si no acabarem tots amb una pulmonia!» «Molt bé», va dir el bisbe. «Farem gàrgoles». Què diu que farem? Gàrgares? Sí, diuen que va molt bé pels refredats, va dir una altra dona. «No, home, no», va replicar el bisbe. «Gàrgares no. Gàrgoles. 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 Són unes canals de pedra que van penjades a dalt de la teulada i recullen l'aigua de la pluja. D'aquesta manera, les canals fan que l'aigua vessi cap a fora i així no tindrem més degoters». «Ah!», va exclamar la gent admirada per la saviesa del seu bisbe. Un cop es va saber la decisió del bisbe, tots els picapedrers de la comarca es van posar a fer gàrgoles. N'hi havia en forma d'animals, en forma de fulles o de flors, però fins i tot n'hi havia en forma de monstres o d'animals. Totes eren molt boniques. Després de treballar sense parar durant mig any, entre els picapedrers, els fusters, els paletes i el bisbe, que deia on s'havia d'anar a col·locar cada gàrgola, la feina va quedar enllestida. I per fi, els gironins i gironines podrien anar a missa sense haver de dur ni paraigua ni botes d'aigua. I aquesta història s'acabaria aquí. Si no fos perquè el dia de la gran inauguració de la nova teulada de la catedral de Girona, entre els uns i els altres, es van descuidar de convidar-hi la bruixa. Perquè heu de saber que en aquell temps cada poble, vila o ciutat tenia la seva bruixa i sempre se la convidava a les festes i inauguracions de tota mena. Però la bruixa de Girona, que vivia pels voltants de la catedral, es va enrabiar molt quan va veure que no havia estat convidada a la festassa que es va organitzar per celebrar la teulada nova. Es va enfadar tant i tant que a partir d'aquell dia anava cada tarda a llançar rocs a la teulada de la catedral per veure si podia fer caure les gàrgoles. Però no us penséssiu que en tenia prou amb això. No. I ara, a més de tirar pedres a les gàrgoles, cada cop que entrava gent a la catedral per anar a missa, se'ls posava al costat i els cridava paraules molt lletges i gruixudes. «Capsigranys! Estaquirots! Cagadimonis!» Fins que un dia, mentre la gent de Girona escoltava la pregària del capellà, es va sentir una veu misteriosa que semblava baixar ben bé del mig del sostre de la catedral. I aquella veu misteriosa va dir unes paraules encara més misterioses. «Pedres tires, pedres tiraràs, de pedra et quedaràs». De bon principi, la gent que escoltava la prèdica del capellà no hi va entendre res, però en sortir van aixecar el cap per mirar com feien sempre les boniques gàrgoles dels picapedrers de la comarca i vet aquí que de cop una noia va cridar assenyalant molt amunt: «Mireu, mireu, hi ha una gàrgola nova!» «És veritat», deia una altra, «i no és cap animal, ni cap fulla, ni cap flor». «Oh! És la bruixa!» va cridar una noieta molt posada i tocada que anava de bracet amb el seu xicot. I sí, amics meus, la bruixa de les paraules lletges i gruixudes s'havia convertit en una gàrgola de pedra
i estava penjada a dalt de tot de la torre de Carlemany, cap per avall, per no veure mai més el cel, i amb la boca oberta, perquè quan plogués hi passés tota l'aigua de la pluja. I durant un temps, el metge de Girona va tenir molta feina. Ara ja no havia de curar els refredats de quan la gent anava a missa. Ara tots tenien mal al clatell de tant mirar aquella bruixa que no s'acabaven de creure que s'hagués convertit en pedra. Però conten alguns veïns que de tant en tant, encara avui, quan se celebra algun casament o algun acte important a la catedral i no s'hi convida cap bruixa, si una persona es posa sota la gàrgola de la bruixa de pedra amb l'orella ben enganxada a la paret, se sent una veu molt fluixeta que va repetint: «Bon vent i foc al cul, llardosos! Bon vent i foc al cul, llardosos!» I si aquesta persona és molt valenta, es queda una estona a escoltar la veu de la bruixa de pedra. Però si no ho és de valenta, fuig corrents i de tant de pressa que va, les cames li toquen el cul. Ep, i qui no s'ho vulgui creure, ho pot anar a veure.